Els inicis els vam tindre justament, en el nostre cas, un any després d'entrar a la policia. Això era sobre l'any 87. En aquest moment van haver canvis de gent nova, un canvi generacional, podríem dir, i també normatiu, en el que es donaven unes competències a les policies locals que abans no quedaven clares. I va ser una proposta de modernització de les tasques de la policia, apropant-les a les necessitats i a la idea que es volia en aquell moment de la policia. Passem del que és una policia d'ordre públic, al servei del govern, de l'Estat, al servei del ciutadà. També un canvi que es volia en quant a canviar la imatge de la policia, una policia més propera. Això ens va obligar a fer el nostre propi guió. Des començar d'una manera preguntant, picant a la porta, en una escola si els interessava, doncs al cap de 2 anys ja anàvem a totes les escoles, les públiques i les privades. I ja eren elles també, com avui en dia, que ja estava dins del seu currículum i l'educació viària ja era imprescindible dins del curs. En aquell temps també cal dir que el que teníem eren diapositives. Avui en dia tenim el PowerPoint o tots els instruments de multimèdia, doncs en aquell moment no. Doncs ens teníem que fer les diapositives. Què volem fer? Senyals. Mira, que els nens vegin les senyals. Sortíem al carrer, fèiem fotografies de senyals. D'una via del poble, d'un semàfor, del que sigui, doncs ens tocava fer les fotografies i passar-les a la classe. No hi havia materials fets ja per l'educació vial. I d'altra banda també combinàvem aquestes diapositives amb dibuixos, que també els fèiem nosaltres, i els nens tenien que o dibuixar, o complementar, o contestar algunes preguntes. Nosaltres vam intentar fer una estratègia en què els alumnes poguessin identificar els elements que entren dins del trànsit, ja siguin els vehicles, la via i les persones. Què buscàvem? Els carrers del poble, les carreteres, un camí de terra, les voreres, les places, etc. En quant al peató o a les persones, identificar les 3 figures principals, qui era el conductor, el peató o si anaves d'acompanyant en un vehicle. Sempre era tot enfocat com ells se comportaven dins del seu entorn. I de banda ja analitzar els riscos. Quin risc tinc si vaig dins un cotxe? Quin risc tinc si estic al poble, si estic al carrer, en una via interurbana o un camí, si vaig en bicicleta, etc. Identificar aquests riscos i tots plegats arribar a unes conclusions de minimitzar el risc o anul·lar aquest risc. Al final, com a records, el que ens queda són els records crec d'haver tingut una bona iniciativa, una iniciativa que l'hem viscut i l'hem treballat amb un resultat d'èxit, que d'aquells moments fins ara no s'ha parat de fer educació viària a les escoles, records personals d'alumnes, ens veien al carrer, ens identificaven, ens saludaven ells, els seus pares, i veure que hi ha la continuïtat, que avui en dia es treballa d'una altra manera, però aquests van ser els inicis i que vam formar part d'aquests inicis.